Hi ha algun fet històric així que a nivell mundial que t'hagi alegrat? Home, primer que s'acabés la guerra. El projecte Memòria Virtual de la Gent Gran de Sant Martí neix en el marc del que en diguem el districte digital. I se'ns va ocórrer que les persones grans podien explicar quina era la vida al barri, a les fàbriques del Poble Nou, doncs, quan ells eren joves, i la millor manera d'explicar-ho a la generació jove d'ara. Per tant, uns explicaven la seva experiència, els altres coneixien la seva experiència i utilitzàvem això, ho integràvem en un entorn digital a través d'internet. Us mireu, Toni i Carla, bueno, us mireu com si estiguéssim parlant, i que surti un voluntari o voluntària, sisplau. Fes un plano mig del Toni, que seria el plano estrella de tota l'entrevista. Ara se la veu amb ella. Per tant, el que hauries de fer, ara no ho podem fer perquè no tenim suficient cable, però la càmera hauria d'anar una miqueta més cap aquí. S'han ensenyat com es fan els plànols i com s'han de canviar. I bueno, han fet exemples i hem sortit i hem tocat la càmera, bueno, això, poca gent. I bueno, ha estat bé, ha estat divertit. És un cronometratge de les sabates de l'entrevistat. Tot això, com veieu, com que no surt ell, no surt la boca, ho podem gravar abans o després, que és el que hem dit. Durant l'entrevista centreu-vos en... Em sembla interessant i perquè a més ara, com hem de fer les entrevistes als avis, que és una part del projecte, doncs ens anirà bé que ens hagin ensenyat això i ho aplicarem allà. Bueno, doncs, moltes gràcies. Començaves a les 6 del matí i acabaves a les 6 de la tarda o a les 7, i quan els deies, me n'haig d'anar a l'escola, perquè anaves a l'escola a aprendre, si els operaris havien acabat, plegaves. Si no et deien espera't i plegaves a les 8. No hi havia hora, sigui l'aprenent no tenia hora. La joventut abans, que era molt diferent a la d'ara. Als 15 anys ja es consideraven majors i coses així. A mi el que m'interessava fer era vendre. Quan vaig sortir de viatge, continuar venent. Quan vaig fer la mili, dibuixant i continuar dibuixant. I quan vaig acabar de la mili, això no m'ho heu preguntat. És una experiència molt bona. Jo els hi he parlat, si sabien el que eren les guixes. Si sabia el que eren unes truites que es feien sense ou, que en deien tortilles del tío Nelo. Tot això, amb ells, això no és que els hi rellisqui, és que quan els hi obres l'explicació s'integren i volen saber que això és el bo. ¿Y en el pueblo había gente de afuera? No. En los pueblos no, entonces no existía la inmigración ni nada de eso. La inmigración empezamos con lo de los pueblos que nos vinimos a las capitales, a las ciudades grandes. Ens estan explicant tota la història dels avis, tot el que han passat, com han viscut, i estem aprenent coses que no fa tant de temps que van passar. Primero ibais al colegio y después ibais a trabajar. El día que podías sí que ibas al colegio. Ibas al colegio y entonces pues a lo mejor estabas una semana que podías ir tranquilamente, pero si no, pues los mayores eran los que hacían ese trabajo. Es muy interesante en todo lo que te explican, lo que tú puedes aportarle a ellos también, y creo que esa manera de querer saber de cómo era nuestra juventud, cuando nos hemos casado, cuando hemos empezado a trabajar, cuando vine a Barcelona, donde vivía, todo eso me ha parecido que ha sido una cosa fabulosa de poderla contar y de que ellos vean que casi lo tienen todo.
Primeramente trabajé en una tornillería donde hacíamos tornillos y para Renfe, los tirafondos que se llaman, lo que cogían las traviesas con las vías, lo hacíamos en esa industria. Y luego trabajé en una fàbrica de vidri. Perquè així ja coneixem com era el barri abans. Ens servirà per veure que nosaltres vivim molt millor que ells i que gràcies a ells, per una part, estem nosaltres aquí. No era com ara que hi ha els bidets, els lavabos i el vàter normal. Era com un seient, llavors hi havia el forat, que era el que havies de tirar l'aigua a mà, no havies de tirar la cadena, a mà. L'experiència més important pels nanos és la relació que s'estableix entre aquesta generació dels savis i ells. A vegades aquesta relació, els nanos, els savis els tenen en segons quines famílies com molt llunyans. D'aquesta manera són molt més propers. Cada vegada que venen aquí els savis amb els nanos hi ha una comunicació perfecta. És maco veure de quina forma es relacionen. Es comporten millor que a la classe. Escolten els savis. Si tenies una mica d'estudi, me refereixo a teoria de teixits, pràctica i manualitats de textil, doncs aquest ja tenia una mica d'escapatòria, que sempre hi havia un lloc que deia, cony, fa falta un teòric o fa falta un encarregat. És força atractiu perquè és una activitat diferent per als alumnes i veuen a la pràctica que moltes coses s'explica en teoria a les assignatures o crèdits habituals. És interessant, una experiència nova i interessant. Mi hermana tiene 70 años. 2 años menos que ella. Sí, 70. Ella vive allá en la Patagonia. Ella vive en Trelew, se llama el pueblo. Tiene 2 hijas también grandes que han estudiado, que se han ido a la universidad. És un projecte que té molta importància perquè des de la perspectiva educativa de la gent jove doncs els serveix per conèixer el que la gent gran, el que els seus avis o la gent més gran del seu districte feia, com vivia, quines experiències tenia, quins eren els valors de referència anys enrere. I això realment és fonamental, conèixer el passat per ubicar-se en el present i sobretot per avançar de cara al futur. Estic allà, no m'he pogut anar a cap més lloc. I he treballat fins ara fa poc, perquè no me'n podia anar de casa, no me'n podia comprar un altre pis. No, tot després, les has de posar tot després. Bandeja d'entrada i enviado. Semblava molt difícil, però en realitat no ho és tant. I aquest professor que està, aquest senyor Norberto, ens dona tanta informació i ens dona molt material d'apoyo i això facilita molt el curs, perquè a la casa un pot mirar tot el material d'apoyo i és fàcil, es pot aprendre fàcil. ¿Cuál es el cerebro del ordenador, Carlos? Sota les que toco les tecles i em penjo els ordenadors. Sabia molt poquet. Sí, d'ordenadors que em va anar donant el meu gendre. El primer el vaig espatllar, el segon encara em dura i ja està. He anat aprenent una mica i aquí he après bastant. Deporte, dinero, tiempo, empleo, entretenimiento, hogar, salud, horóscopo, inmobiliaria, juego, motor, móviles. ¿Y para qué vamos a votar aquí? Para poner la dirección del correo. Atención a todos. Aquest curs consisteix en l'excusa de l'ordinador, d'aprendre a l'ordinador, ajudar-nos a la gent gran a aprendre les noves tecnologies per poder comunicar-nos entre nosaltres, per poder no estar tan sola a casa. Marcar seguidamente. ¡Qué bonito! Hombre, esto sirve bastante porque lo primero que
la información esta de los internet, nosotros los antiguos, dijéramos los antiguos, los mayores, o la tercera edad, pues no estábamos metidos en esto. Ahora veo que es un adelanto muy importante, más para los chavales que para nosotros, pero bueno, si hay que aprenderlo, se aprende. Me gusta y estoy utilizando parte de mi tiempo para aprender. De hecho, me he comprado un ordenador. Aprende la tecla control más I más la tecla P. No, cada... Si quieres te doy tiempo. Bueno, por ahí sí, mira, aquí lo bailando. La idea del curso era, el primer día de clase era perder el miedo al ordenador. Hay una cosa que pasa con la gente que nunca ha tocado un ordenador en su vida, es que tiene miedo de romperlo. Creo que ha sido el paso primordial de perder el miedo. Justamente el primer día lo que se hizo fue intentar desarmar el ordenador, no completo, pero sí conocer sus partes, tocarlo, encenderlo, apagarlo, enchufarlo. Creo que eso ha sido un poco la idea de perderle el miedo. La segunda clase, la tercera, la cuarta, iban poco a poco perdiendo el miedo y ya hoy actualmente le puedes preguntar a alguno si le tiene miedo al ordenador y te dirá que no, espero. Ens aporta una cosa molt valuosa, no? Que és aquesta trobada entre dues generacions que és absolutament important. Vull dir, moltes vegades havien sentit que els grans no s'entenen amb els joves, que els joves no aguanten amb els grans, vull dir, i aquesta és la demostració que no és veritat. Vull dir, aquesta és la demostració de que si hi ha un projecte, diguem-ne, comú, si les dues generacions hi participen, és evident, diguem-ne, que hi ha molt camí a recórrer.